El seu cosí de Zen, aquí, és un atuell de plàstic blanc del que em serveixo els mateixos efectes. La seva cambra, a contrallum, meitat blavosa, l'altra meitat per grocs i rosats càlids, és aquí de sèptica fredor, la que fa el blanc de rajola a la paret sobre un paviment vermellós dels anys 50. Després del bany, ella ha dreçat el cos desafiant, triomfant, en èxtasi d'espera. Les llengües d'humitat em regalimen pels flancs i l'engonal fins a arribar a la tovallola rebregada als meus peus. La meitat del mirall li reflecteix un nu platòric. Jo em reconec mirant-me els indrets nous de la topografia. Tot és cos, matèria capgirada pel somriure sardònic de la sang. Aquesta línia situa els límits de l'abans i del després, al bell mig del trajecte flanquejat pels vials d'artifici, per on s'escolen sang i aigua entre dues bugades. Horitzó de divisòria d'un mateix territori. Ell, fora del quadre, ha resseguit pintant traç i penombra de la seva acuradíssima toaleta. Tu no hi ets. No es guardaràs amb l'ofendit per la rialla magenta de la carn. Jo no sóc ella. La distància que ens separa és la mirada que va de Pierre Bonnard a Lucien Freud.